Bon dia i benvinguts a una nova càpsula d'Història d'Andorra dins del cicle de microconferències organitzat per l'Institut d'Estudis Andorrans. Em dic Maria Mercè Pujol, treballo com a tècnica d'inventari de l'àrea de béns mobles del patrimoni cultural d'Andorra i avui estic aquí amb tots vosaltres per parlar-vos d'un pintor del segle XIX anomenat Josep Oromí. Josep Oromí Muntada va néixer a Coll de Nargó l'any 1837. Era el gran de 6 germans i a l'edat de 20 anys va començar a exercir l'ofici de pintor. No sabem on es va formar, però és probable que ho fes entrant com a aprenent en el taller d'algun pintor de la comarca. El que sí que sabem és que va ser ell qui va ensenyar l'ofici als seus germans Pere i Manuel i que els va incorporar a l'empresa familiar d'on ell n'era el cap. Josep Oromí va ser un pintor decorador de grans superfícies, però és també l'autor d'un gran nombre d'escenes figuratives. Va treballar molt activament durant la segona meitat del segle XIX, sobretot es va dedicar a pintar esglésies, i el gran nombre d'encàrrecs que va tenir s'explica pel fet que durant el segle XIX era habitual renovar la decoració dels murs de les esglésies amb pintures de pintors del moment. Josep Oromí va ser un pintor itinerant, va pintar per diferents indrets de Catalunya, el Rosselló, l'Alta Cerdanya i Andorra, on ens ha deixat una extensa producció artística. La seva obra engloba les pintures murals del Santuari de Santa Maria de Meritxell, malauradament destruïdes en l'incendi de l'any 1972, Sant Joan de Sispony, Sant Miquel i Sant Joan de la Mosquera, Sant Armengol de l'Aldosa, l'antiga església parroquial d'Escaldes d'en Cordany, les capelles de Sant Armengol a Casa la Vall i de la Puríssima Sang a l'església parroquial de Canillo. Però a més, Josep Oromí també compta amb un ampli repertori de pintura de cavallet, com ara la Santa Llúcia o el Sant Josep amb el Nen, que es troben al Museu d'Art Sacre d'en Camp, la Santa Úrsula, que es troba a la Reserva del Patrimoni Cultural, l'Ecce Homo, que es troba a l'Església de Sant Armengol de l'Aldosa, o les representacions de la temàtica de les ànimes que podem trobar a les esglésies de Sispony, l'Aldosa, Canillo i la Mosquera. A més, també és l'autor d'un frontal d'altar que prové de l'Església Parroquial d'en Camp i que actualment es troba a les Reserves del Patrimoni Cultural, i d'una sèrie de monuments de Setmana Santa procedents de les parroquials de Canillo, Encamp, Ordino i La Massana. Dins del repertori temàtic de les pintures de Josep Oromí hi trobem representacions de passatges de la vida de Jesús, especialment els temes relacionats amb la seva passió, i representacions de la Mare de Déu amb les seves diverses advocacions, personatges de l'Antic Testament i un ample repertori de figures del santoral. A més, comentar que les pintures de Josep Oromí estan plenes de símbols, alegories i cites bíbliques i que, a més, hi sol repetir una sèrie d'elements com cortinatges, nuvolades, garlandes, sanefes, carteles, etc. Josep Oromí solia pintar amb la tècnica del tremp, amb diferents suports, el mur, la tela i la fusta, però també va utilitzar la tècnica de l'oli i la coneixia molt bé. En la seva paleta de colors hi predominen el blau, el groc, el vermell, el verd i el blanc. A més, en les seves composicions hi solia utilitzar recursos il·lusionistes. I bé, ara si us sembla, passem ja a veure alguna de les seves obres. En aquesta primera imatge, que correspon a Sant Joan de Sispony, Josep Oromí va decorar l'art triomfal i el presbiteri amb pintures fetes al tremp sobre morter. A la part superior de l'art triomfal va reproduir la glòria celestial, al centre de la qual hi ha el sagrament de l'Eucaristia, que és adorat a banda i banda per un grup d'àngels.
L'Eucaristia fou instituïda per Jesús el Dijous Sant en la celebració de l'últim sopar, poc abans de l'inici de la seva passió. En els muntants de l'Arc, Oromí hi va pintar els instruments de la passió de Crist, una part d'ells sobre morter i l'altra sobre tela aplicada a la paret. Al muntant esquerre s'hi conserva el fragment d'una creu, amb el martell, les estenalles i els claus, i part de la llança, de la canya amb l'esponja i de les vestidures. La resta de motius, junt amb la signatura del pintor, es van malmetre a causa de les humitats. Pel que fa al muntant dret, se'n van salvar dos fragments, que són els que us mostro aquí. L'un representa un carreu i du la inscripció restaurada i pintada en 1867, i l'altre mostra alguns instruments de la Passió de Crist, com ara la columna, els flagells, els garrots i la bossa amb les 30 monedes. Un detall del sagrament de l'Eucaristia, simbolitzada per un calze, la Sagrada Forma i el Nen Jesús, que surt del calze i il·lumina tota la part superior de l'arc triomfal. Sota el calze podem veure una inscripció d'un versicle de l'Evangeli de Sant Joan en llatí, que traduït vol dir: qui menja la meva carn i beu la meva sang està en mi i jo en ell. La manera com Oromí ha representat aquest sagrament és pròpia del segle XIX. Aquí tenim un detall del grup d'àngels que adora l'Eucaristia i d'un dels àngels que sosté la cinta amb la cita bíblica en llatí que traduïda al català és: Glòria a Déu a dalt del cel i a la terra pau als homes de bona voluntat. Ja en el presbiteri, a la part central de la volta i continuant amb la temàtica de la Passió de Crist, hi trobem una gran corona d'espines dins la qual hi ha dos cors inflamats travessats per una espasa, símbol dels sagrats cors de Jesús i Maria, i fora de la corona, en els quatre cercles, el cap, les mans i els peus de Crist crucificat. Aquesta és l'ornamentació de la zona de l'altar, feta a base de cortinatges, elements vegetals i motius arquitectònics figurats que li donen l'aparença d'un retaule del segle XVIII, amb les habituals columnes salomòniques farcides d'elements amb una simbologia eucarística. Es pot veure com Oromí va integrar alguns dels elements procedents de l'antic retaule en la nova decoració de l'església, com ara el graonat, el sagrari i la imatge del patró de l'església. També va repintar la Mare de Déu i altres objectes i ornaments. Si ens traslladem a l'església de Sant Miquel i Sant Joan de la Mosquera, veiem que les pintures fetes al tremp de guix es distribueixen entre el presbiteri i la nau. En aquesta església, tal com ho acabem de veure en la de Sispony, i tal com ho fa en totes les esglésies que rep l'encàrrec de pintar, intenta unificar el conjunt de la decoració i per això no dubta en repintar els retaules, les imatges o qualsevol dels elements de l'antiga decoració de l'església. El tema de la transfiguració del Senyor ocupa la part central de la volta de la nau. L'episodi és de bé al Mont Tabor i Crist és al centre, vestit de blanc i envoltat de llum. A la seva dreta hi ha Moisès amb les taules de la llei i a l'esquerra Elies amb el llibre de les profecies. Com a anècdota, comentar que en les taules de la llei no hi figura el sisè manament, que és el que fa referència a no cometre actes impurs. Josep Oromí tenia una gran formació religiosa i, per tant, no hi manca per desconeixement, sinó que es tracta d'una omissió voluntària del pintor. A les parets laterals de la nau hi trobem quatre elements al·legòrics, dos al costat esquerre i dos al costat dret, que cal relacionar, ja que representen les quatre virtuts cardinals. El mirall amb la serp simbolitza la prudència. Les balances són l'emblema de la justícia. Els dos gerros d'aigua representen la temprança.
i la columna és el signe de la fortalesa. Aquestes quatre virtuts es consideren les més importants, ja que regeixen la bona conducta de les persones i són una constant en l'art cristià. A més d'aquests elements, a les parets de la nau hi trobem tot un repertori d'elements relacionats amb la passió de Crist, tema molt recurrent en les pintures de Josep Oromí. Així, al costat esquerre hi podem veure una llança, la canya amb l'esponja, la corona d'espines, els tres claus i el flagell. Al costat dret, l'espasa, la mà i el rellotge de sorra. Als peus de la nau, sobre tela aplicada a la paret, hi havia la representació de les ànimes del purgatori. En la part superior esquerra d'aquesta fotografia antiga, podem veure on es trobava situada exactament la tela. I també hi podem veure l'estudiós Pere Canturri adreçant unes paraules a les autoritats i a la gent del poble de la Mosquera. Aquí podeu veure les quatre pintures amb el tema de les ànimes del purgatori. Tant a nivell estilístic com compositiu, totes quatre són molt semblants. La primera es troba a Sant Joan de Sispony, la segona a Sant Ermengol de l'Aldosa, la tercera a la parroquial de Canillo i la de la Mosquera es troba actualment al Museu d'Art Sacre d'en Camp. Les pintures murals de l'església de l'Aldosa són pintures realitzades al tremp sobre tela aplicada a la paret, llevat de la part inferior esquerra de la volta, que està pintada directament sobre el mur, i de la part central en què la tela està adherida a la fusta. Al costat dret i esquerre de la volta de l'absis hi ha un sol sobre cúmul de núvols amb una inscripció a l'interior. A la part central de la volta hi ha un cor radiant envoltat per una corona d'espines, coronat per una creu i travessat per una espasa. La corona d'espines i la creu fan referència a Jesús i l'espasa de dolor és un atribut propi de la Mare de Déu. Per tant, encara que només hi ha un cor, el pintor vol representar els sagrats cors de Jesús i Maria, tal com ho havia fet a l'església de Sispony. Al mur frontal hi veiem una arquitectura figurada i la representació de la Mare de Déu dels Dolors, a la part superior. I al costat, a la fornícula esquerra, Sant Antoni i a la dreta, Sant Sebastià. Sota la Mare de Déu es conserva una tela del segle XVII que el pintor ha integrat a la nova decoració, pintant-hi unes nuvolades. El quadre de Sant Josep i el Nen Jesús del Museu d'Art Sacre d'en Camp és una pintura a l'oli feta sobre tela de lli clavada sobre un bastidor de fusta. La representació segueix la tipologia iconogràfica sorgida a partir del segle XVI, quan els artistes el rejoveneixen. A l'edat mitjana es representava quasi sempre amb els trets d'un ancià. Sant Josep i el Nen sostenen el bastó florit, atribut propi de Sant Josep, i que indica que és l'home escollit per Déu per convertir-se en el pare terrenal de Jesús. El quadre de Santa Llúcia del Museu d'Art Sacre d'en Camp és una pintura a l'oli sobre tela de lli clavada en un bastidor de fusta. La representació de la santa s'ha fet de mig cos i es reconeix pels seus atributs, la palma de martiri i la safata amb els ulls, que ens indica el turment que va patir aquesta santa. El quadre de Santa Úrsula, que es troba a la Reserva del Patrimoni Cultural d'Andorra, és una pintura a l'oli sobre tela, clavada sobre bastidor de fusta. Aquesta santa era una de les 11.000 verges. Com a atributs, du una corona de roses al cap, una sageta a la mà esquerra i un lliri blanc, símbol de puresa, a la mà dreta. Vesteix una túnica blanca decorada amb pedreria a la zona del coll i a la cintura i un mantell vermell propi dels màrtirs. La seva actitud és humil i té el cap reclinat cap al costat dret. El quadre de l'Exeomo de l'església de Sant Ermengol de la Doldosa és una pintura sobre tela realitzada al tremp.
La locució "exe homo" és llatina i significa "a què teniu l'home". Són les paraules que va pronunciar el governador romà de Judea, Ponç Pilat, en el judici de Jesús, quan el va presentar a la multitud jueva que cridava que el crucifiquessin. En aquesta pintura, Jesús apareix sol, representat de mig cos, en posició frontal, amb les costelles molt marcades i amb el cap una mica inclinat cap al costat dret. A més, com és propi d'aquesta temàtica, té el cos flagel·lat, d'una corona d'espines, està emmanillat, vesteix un mantell vermell paròdia burlesca dels mantells dels emperadors i subjecta una canya com a ceptre, element amb què el van investir els botxins en senyal de mofa. El frontal d'altar de l'església de Santa Eulàlia d'Encamp actualment es troba a les reserves del Patrimoni Cultural d'Andorra. Es tracta d'una doble decoració pictòrica damunt de tela fixada sobre bastidor de fusta. Una de les cares reprodueix la figura de mig cos que està dins d'un orla de flors i que du com a atribut una palma de martiri. Representa Santa Eulàlia. L'altra cara presenta motius de temàtica funerària i s'utilitzava el dia difunts, en les funcions d'enterrament i en la celebració de les misses d'aniversari de les defuncions. Aquí tenim el monument de Setmana Santa de l'Església Parroquial de la Massana, actualment a la Reserva del Patrimoni Cultural d'Andorra. Els monuments de Setmana Santa acollien el sepulcre de Crist i eren l'element principal al voltant del qual giraven els actes de la Setmana Santa. Eren obres d'estil molt popular que responien a una religiositat i una litúrgia molt arrelades a partir del Concili de Trento. La seva monumentalitat i colorit produïen un gran impacte en els fidels. El monument de Setmana Santa de la Massana està format per diverses teles pintades al tremp, fixades en bastidors de fusta que reprodueixen escenes de la Passió de Crist. D'esquerra a dreta hi podem veure representats els temes següents. Dins el medalló de la part superior, Jesús i Ponç Pilat al pretori de Jerusalem. Tot seguit, dins de les fornícules figurades i alternant amb cortinatges, l'oració a l'hort de les oliveres, la captura, la coronació d'espines, l'exe homo i la crucifixió. Com en moltes de les seves composicions, Oromí hi ha pintat arquitectures figurades, cortinatges, cartel·les amb llegendes, nuvolades, garlandes de flors i símbols de la Passió de Crist, com ara la creu i el drap de la Verònica, que porten alguns àngels situats a la zona de la glòria. Bé, i fins aquí aquesta petita xerrada sobre Josep Oromí. Espero que us hagi agradat. A reveure i molta salut per tothom.